Hola, buenas tardes, soc Montserrat Vilagrassa i som membre de la revista Èxit 21 i avui tinc el plaer d'entrevistar el Quim Martín, exmembre de la revista Èxit 21 i també de l'Assemblea de Drets Humans Montserrat Trueta. Hola, Quim. Hola, bona tarda, Montse. Com vas decidir fer voluntariat a la Fundació? Jo vaig decidir ser voluntariat, vaig dir a la Núria que volia fer voluntari i la Núria va buscar un grup d'oci i llavors vaig entrar a aquest grup i fer voluntari. Què significa ser voluntari? Ser voluntari significa vigilar els nois que no els tinguin enfadats o que els tinguin tristos o solucionar els conflictes que hi hagin. Hi ha més persones amb discapacitat que fan voluntariat com tu? Jo no sé si hi ha persones amb discapacitat fent voluntari, això no ho sé, però jo fa molts dies vaig fer una reunió amb tots els voluntaris i hi ha diferents voluntaris de diferents projectes. Tens un grup d'oci, surts amb el teu grup d'amics. Mentre fas de voluntari, com ho gestiones? Una bona pregunta. Quan jo estava fent voluntari amb el grup, estava combinant l'horari dels grups. Si és per la tarda, faig per la tarda, i si faig per matí, per matí. I si m'ajuden les sortides, primer faig una i faig una altra, però depèn de l'hora que acabi la sortida. Si és molt tard, no puc fer la sortida. Com organitzes el teu temps entre els cursos voluntariat i oci? Com? Com organitzes el teu temps entre els cursos, el voluntariat i oci? Sobre la marxa és primer entre setmana faig cursos i el temps lliure que tinc en dissabte i diumenge faig sortides i depèn de les sortides que tingui amb els amics faig per la tarda o faig per matí. Quins cursos de la Fundació has fet i quins serveis has participat o participes? Quan jo porto anys aquí a la Fundació, no sé quants anys porto aquí, però vaig fer un curs de fotografia, també he fet Èxit 21, també estava fent assemblea i també havia fet cant, ball de saló, ball modern. Déu-n'hi-do, també. Sí, i ara estic encara continuant amb el curs de teatre i el dijous faig un curs d'AFA, significa informació aula d'adults, i això significa que estem fent càlcul mental i gestió lectora. La gestió lectora és una pregunta, però gestió lectora és llegir bé i no clavancar-nos i fer cas als punts i les comes. A més de totes aquestes activitats, també treballes? Sí, treballo per matins, de 9 a 2. Com va ser per tu estar a la revista Èxit 21? Hi va haver alguna entrevista que hagis marcat? Com? Com va ser per tu estar a la revista Èxit 21?
hi va haver alguna entrevista que hagis marcat? Jo, quan estava a X21, estava molt bé. Tenia molts amics i tinc molts amics. I quan estava a X21 he fet molts articles i entrevistes. I l'entrevista més tascada són dos. I quines són? Una havia fet amb la Clara, amb l'Antònia Delate, que ella va fer una marca personal, i l'altra entrevista que va marcar-me ha sigut de Manu Guix. Molt bé. T'agradaria tornar-hi a la revista? De moment no, ja estic bé, ara. Bueno. Què opines d'X21? Què opino de X21? Jo a X21 opino que esteu fent una feina molt bona, esteu fent unes bones entrevistes, uns articles, i per acabar, estic molt orgullós que esteu fent aquestes coses, i també estic molt orgullós de ser membre de X21. Así hemos contado y gracias por esta entrevista, Kim. Nada, Montse. A tú.